PMP Preta Porte Cases som una companyia disruptiva dintre del món de la construcció. Ens apassiona projectar, dissenyar i construir cases arquitectònicament avantguardistes i energèticament eficients. Som pioners en construcció industrialitzada. Portem més de 75 anys d'experiència en el món del prefabricat i 20 anys desenvolupant un sistema de construcció únic, basat en processos industrials que ens permeten un eficient control de costos, alts estàndards de qualitat i una execució en temps rècord. A PMP Preta Porte Cases ens definim com una empresa d'arquitectura de cicle complet. Ens entusiasma dissenyar les idees dels nostres clients fins a materialitzar el seu projecte de vida. Som més de 70 professionals units per una única motivació, el construir d'una forma diferent.